4 setciències que no es coneixen entre ells són convidats per un misteriós anfitrió amb el pretext de resoldre un enigma. La sala en la que es troben resulta ser una habitació minvant que els esclafarà si no descobreixen a temps què els uneix i per què algú vol assassinar-los. Aquest és el claustrofòbic argument de l'habitació de Fermat, la targeta de presentació de Luis Piedrahita i Rodrigo Sopeña com a directors de cinema. Desearía gozar de su presencia en una de las reuniones que organizamos para intercambiar conocimientos. Con las mentes matemáticas más ingeniosas. Atentamente, Fermat. La primera cosa que li varen voler demanar a Luis i Rodrigo va ser com se'ls va acudir barrejar cinema i matemàtiques. Perquè siguem sincers, les matemàtiques són un plat complicat de digerir per la majoria de la població i en canvi el cinema agrada gairebé a tothom. Poden ser fidels les dues coses sense morir en l'intent? Tienen un minuto para resolver el siguiente enigma. Interior de una habitación herméticamente. No, nosotros la verdad es que ambos somos de letras puras y encontramos en algunos libros de divulgación científica, nos dimos cuenta de lo interesantes que eran para el cine los personajes matemáticos y lo dramáticos que eran, lo apasionados que son. Entonces nos servían muchísimo para la película. Son personajes que se baten en duelo, que pueden llegar a suicidarse porque no solucionan un enigma, o incluso, y es histórico esto, un matemático puede llegar a salvar su vida porque el día que se va a suicidar encuentra un enigma matemático que no tiene solución, se pone a resolverlo, dejarlo del suicidio para otro día y resulta que como dedica toda su vida a intentar resolverlo, el enigma le ha salvado la vida. La espera merecerà la pena si ese enigma es tan original como dice la carta. Però per treure profit de tota aquesta càrrega dramàtica que tenen les matemàtiques, cal un bon guió i uns bons actors que li donin vida. A l'habitació de Fermat, guió i repartiment van agafats de la mà. Federico Lupi, Lluís Omar, Santi Millán, Elena Ballesteros i Alejo Saura són el reduït però competent càsting del film. Els directors ho van tenir fàcil. Tots van voler fer la pel·lícula després de llegir el guió. La última reunión de este tipo en la que estuve trató sobre esto. La escribimos sin pensar en actores, escribimos pensando en personajes porque creíamos que acabarían siendo, que acabaríamos haciendo la película con amigos, una cosa completamente amateur. Cuando ya una productora se interesó por el guión y ya cobró la dimensión de una película, entonces dijimos, pues queremos a los mejores y los mejores yo creo que son los que tenemos y son nuestra primera opción cada uno de ellos y todos cuando leyeron el guión quisieron hacer la película. Nuestra pregunta es la misma que haces tú, es ¿por qué? ¿Cómo han podido engañar a esta gente? Y realmente el motivo fue el guión, les gustó muchísimo el guión, lo mismo que ilusionó a la productora y que bueno, realmente les engañamos diciendo esto es una película fácil de hacer y no era fácil. El guión que ilusionó a la productora fue el mismo que ilusionó a los actores. Han buscat aquesta manera de tenir l'espectador atrapat, no? I atrapat d'una manera, jo crec, que simpàtica i interessant a la vegada, no? Perquè és això, això mateix que deies, no? Haver de resoldre els enigmes que es plantegen en allà. Jo crec que el guió és un guió que està molt ben escrit, a part i és molt intel·ligent. I per això em va agradar, però crec que no és tampoc és gens pretensiós, perquè en definitiva la pel·lícula tampoc busca una altra cosa que és entretenir l'espectador, no? Ja ho veieu, els actors estan d'acord per unanimitat i tenen raó, perquè l'habitació de Fermat és un film amb un guió original que fuig dels tòpics. D'una banda, ens desmunta el mite dels matemàtics. Prou de veure aquests senyors i senyores com gent seriosa, amb ulleres de pasta, despentinada i només preocupada pels números. Els matemàtics també tenen vida, i l'encert de la pel·lícula és donar als personatges una intensitat dramàtica i un aspecte de persones quotidianes que d'altres títols protagonitzats per matemàtics com Cube o Prime oblidaven. Y ya tenemos los 9 minutos que nos piden. En el cine muchas veces son secundarios, son papeles secundarios, pues el que está al lado de Lara Croft, ¿no? Con el ordenador. Pues el científico a veces juega un papel secundario. En esta película son protagonistas y entonces no pueden ser tan característicos, tienen que tener pues todas las emociones que realmente tiene cualquier personaje principal. Le volvemos a dar la vuelta. Es que somos muy tópicos, ¿no? Nosotros mismos tenemos unos prejuicios ya, ¿no? Dices, matemático, bien, matemático es gafas, equivale a gafas, y a pelo sucio con raya en medio. Y dices tú, no.
Jo conec matemàtics que són supermacarres, vull dir que el veus i dius, hòstia, et canvies de vorera, dius, segur que m'atraca, i és un coco, i després gent que és superfiestera i són uns matemàtics collonuts, i jo el que vaig fer, que allò de matemàtiques molt sumar, restar, i ja les divisions em costen. Però vaig començar a documentar-me, a comprar llibres i demés, i sobretot vaig comprar-me un que parlava de personalitat de les matemàtiques i d'anècdotes seves, anècdotes divertides i de coses divertides dels matemàtics, no? Per ensenyar que les matemàtiques també són divertides. A nosaltres, la posada en escena de l'habitació de Fermat ens va recordar La huella de Joseph Mankiewicz. 4 personatges tancats dins d'una habitació jugant al gat i la rata. Piedrahita i Sopeña són 2 directors novells i no tenen cap problema en inspirar-se en els seus mestres per posar en pràctica l'intrincada història que havien formulat. Així que reconeixen sense complexes l'admiració total per aquest clàssic. La huella es una película que nos encanta y ya nos gustaría poder parecernos un poco a la 10ª parte de La huella. De hecho, si te has fijado en el personaje de Lluís Omar, el personaje de Gilbert, es un homenaje perfecto, es un homenaje plástico a La huella, es igual al personaje de Laurence Olivier, físicamente me refiero. Estaba en la mesa cuando la volcaste. O sigui, jo em vaig veure 2 pel·lícules per fer aquesta, a suggerència d'ells. Ja les havia vist les dues, però les vaig... Bueno, que era La soga, no?, del Hitchcock, i La huella, no?, amb un sol espai, amb una situació també d'intriga o de suspens, i després l'altra que era Crimen perfecto, però bueno, que ja no és ben bé el mateix. ¿Y si no lo resolvemos en un minuto, qué pasa? Precisament tant La huella com La soga són films amb reminiscències teatrals, així que els directors van decidir plantejar la filmació com una obra de teatre sui generis, més contents que un gínjol amb el temps d'assaig que van disposar per esmicolar el guió paraula per paraula. Cuando nos pusimos a ensayar los últimos días se hacían ensayos generales y se hacían pocos parones porque como íbamos a rodar en orden cronológico ya no sabíamos hasta las posiciones que teníamos en los ensayos y se ensayó como una obra de teatro, Jo només acabava de llegir el guió, vaig parlar amb ells i els vaig dir d'això es podria fer una obra de teatre. De fet, vam tenir una feina de taula desfer el guió fins a l'última coma i això cap a on va, cap a on ve, perquè clar, a més, explicar això sense desvetllar res, però hi ha un dels personatges que té una feina més complicada, no? Que és perquè, clar, té una dualitat, perquè aparenta una cosa però realment és una altra. I llavors ha de jugar a una cosa, però, bueno, és que, clar, explicar-te això sense desvetllar res és molt complicat, no? Però la gent quan vegi la pel·lícula ho entendrà que hi ha un personatge que és molt complicat. L'habitació de Fermat té 4 protagonistes humans i 2 que no ho són. La famosa habitació del títol i una altra localització molt coneguda a Catalunya, el Pantà de Sau. Els directors, un gallec i un asturià, no havien vist mai el pantà amb el seu característic campanar. Quan l'equip de producció els va proposar aquesta localització, van decidir modificar el guió per tal que el paisatge tingués un paper destacat al film. Pues ha sido fantástico, sobre todo el Pantano de Sau es un sitio increíble que cuando nos lo enseñaron nos dijeron, hombre, el único problema es que hay esta iglesia aquí que no está en el guión y tal. Y es como si... Claro, que lo podemos quitar informáticamente si queréis. Es como si pides a un extra y te traen a Robert De Niro, pues es igual, el sitio es increíble. Y yo creo que le dimos... Cuando lo vimos, le dimos más peso del que tenía en el guión esa localización. Por ejemplo, hicimos que la escena fuera de día en vez de noche para poder disfrutar de ese sitio que es increíble. Pues venga quien venga, no va a ser puntual. Evoca, es muy sugerente porque realmente evoca una ciudad sumergida a través de un campanario que asoma. Y algo tan evocador y sugerente hay que utilizarlo en el cine en cuanto lo veas, vamos. Es algo raro que te anticipa que más cosas raras van a pasar. Sí, Lluís, a sota hi ha tot un poble. De fet, si vens ara, el podràs veure sense necessitat de posar-te l'escafandra. Va, algú que sigui bo amb els números. Hi ha alguna fórmula matemàtica per fer que es posi a ploure?